Hola, ell és en Gerard, un dels primers influencers de Catalunya, un icona català, @GerriCarriBerri, i una dels presentadors de Clímax, el programa de més èxit de Catalunya. Molt bé. I jo qui sóc? Ella és la Carla Junyent, ella és la Carla Rubio, una noia que ha estudiat educació primària, però alhora se li donen molt bé les xarxes, molt bona comunicadora i futura presentadora de Clímax, el millor programa de Someva. Per presentació feta. Molt bé. Ja que parla de Someva, avui farem una tier list de programes. Oh! Ai, quins nervis, m'encanta, és el meu tema, Vale, comença tu. Comencem amb pisos d'estudiants, crec, perquè ho he vist perquè es veia una mica. Vale. Format molt a favor perquè som de gent de Manresa, no? I aquí som a la casa, vull dir que no la podem liar. Estem a Manresa, no la podem liar. Tu quin número la ficaries? Hem de trobar un punt mig entre el teu punt i el meu. Jo vull dir que era molt fan de pisos d'estudiants amb el Joan. Saps històric, pisos d'estudiants? Sí. Bueno, m'agrada l'actual, però no sé, jo posaria cap al mig, no sé. Sí, jo crec que en trobarem de millor rotllo, ets un motivat, per tant jo el ficaria... El 5 o 6? 6, va, 6. Vinga, va. Quins nervis, Tenim dèficit d'atenció. Pistatxo, festuc, matxero, flamisell, cigrons, garbanzos. Sofia Coll, jo és que la Sofia Coll l'estimo moltíssim, Aviam, heu de saber una cosa, que jo cobro de Someva, Vull dir que aquí estem una mica tensionats. I què passa? T'influeix això, la teva opinió? No. Jo és com que soc Somiver d'acord. Jo també soc Someva. Vale, dèficit m'encanta, ha fet molts virals, dèficit d'atenció. Això és veritat? Home, un dels més virals, els dels nois aquells que... Matxero Flamisell. Matxero, flamisell. Un dels pics de Someva, llavors ha d'estar de 5 en amunt. Doncs el posem al 4. Doncs vinga, 4. Per no jugar-nos-la. No ho sé, és que potser després... No, doncs 5, per si de cas. És que potser tenim després aquells que van de viatge molt lluny, te'n recordes? Aquells els hem de posar per baix, no? 4 està bé. En Teo va a Austràlia. El teu en Austràlia. Sí. Formats molt, molt macos. Em toca, va. Va. Ai! Bueno, el Love the Cat. El Loft. El programa d'algú, exprograma d'algú que està per aquí. D'Arnau Espi. Jo sóc super Loft i per mi ha d'estar al top 3. A més, crec que és un dels programes més importants de Someva. I de molts catalans i moltes catalanes. Són bons. Jo crec que és com el Barça B del que no surti d'aquí. El Barça, primer equip, és el que no surti. Però el que no surti no és Someva. Bueno, però al final són de la mateixa productora, és el mateix estil. Jo crec que tenen una cosa molt d'allò, que és que dels 3 millors comunicadors que hi ha a Catalunya estan presentant el Loft. Llavors... Home, però tu, Home, és que ja la mamada... dos són amics, llavors què faig? És molt guapo, Alberto? És. Va, què fem? Va, posem el 2. I si posem el 1? Perquè és que si no ja veig posant Clímax l'1, saps? Que bueno, que pot estar bé, però... Jo ficaria el 2, hem d'esperar. Som-hi. Què pot sortir top 1? Jo espero que surti algun format que... És allò que el veurem... Quin format t'agrada més, Déu, en veritat? Sincerament. Si dius sincerament, no fa falta que diguis Clímax. Jo tampoc diré Clímax perquè és el meu format, no... I el teu gairebé. No ho sé. No mires cap programa d'ell. No miro cap programa de Déu. No ho sé. És que jo penso que els millors encara s'han d'estrenar. El del Joan Miquel, com es diu aquest? Em toca a mi? Sí. La turra! És molt bon programa. És que potser top 1, Posa-la a top 1. Sí, jo crec que sí, Per un contingut així intel·ligent que tenim... Nivell de producció i nivell de convidats és el top 1. Jo crec que és el lloc on van més convidats, potser pels temes que es toquen. O sigui, ha anat la Musca, saps? En plan, a nivell de... Bueno, aquí també ha anat la Musca, crec. Bueno, Emma Vilarassau ha vingut... I love Musca, però ha anat Emma Vilarassau. Sí, el millor programa El Poble Nou. sí. Sort que han deixat el l'8. Uf, les gates. Les gates. El Mamaduixa presenta les gates? El Mamaduixa és com omnipresent perquè està a tot arreu. Si t'hi fixes, ha com passat per tots els programes d'Eva. Aviam, no me l'escolto. És de música urbana, no? Sí. A mi la presentadora m'agrada molt, he vist alguns trossos i diu coses molt interessants. La Mariona? Sí, però és veritat que jo sento que n'hi ha de millors, Potser hauríem de... Ens hem flipat molt ara ficant top 1 dels primers. Poder hauríem de ficar... 7? Bueno, no vull ofendre, és que no l'he vist mai. Tu l'has vist? No, sí, he vist alguns clips i crec que és molt important que hi hagi aquest programa, però crec que ens hem d'esperar pels següents. Vale. No cardis! Quin és aquest programa? És el podcast de les Camputades. Sí, és veritat! Perdó, podcast no! Fastcast. El programa fet per l'Albert Lloreta i les Camputades. Algun clip has vist segur. Sí, m'agrada molt. I les Camputades també, m'encanten. No ho dic en sèrio, Que em cauen molt bé. Hòstia, que molt... Jo ja he mirat a la nòvia directa. No, si em cauen superbé. Vale, doncs no les ficaries. Pues el 5, va. Va, 5.
Ara hi haurà un dilema. 3 o 8, et toca a tu, Gerard. Aviam, jo, evidentment, hagués posat el meu programa al primer, no perquè cregui que és el millor, o sigui, hi ha formats que estan molt bé també, però sinó perquè surto jo, evidentment. És el que hi ha. No, és que si no remes tu cap a casa, què fem? Bueno, espero que surti Clímax, la veritat. Si no surt Clímax, doncs... Home, jo també espero que Ara sortirà lo de Takama, fijo. És que saps què passa? Que clar, hi ha tants programes a EVA que ens és molt complicat preveure què pot sortir, perquè realment pot sortir tot. Quins queden? Hi ha un altre noi que m'entrevisten pel carrer. Quin noi entrevista pel carrer? Hòstia, doncs al final no seré tan somever, jo aquí m'he tirat a la piscina. Oh! Ai! Posa el 3. Clímax top 3, clar, evidentment. Jo vaig deixar de mirar porno als 12 anys, us imagineu? És que aquí som superclímaxers. Això li agradarà molt, als meus amics. Ai, Marc Gavarret ja està trucant. Que vegada. El teu programa! Hi haurà un format meu. Definit No m'ho d'atenció. mereixo, no m'ho mereixo. Xafugó. Soc burra, realment, jo em podia haver esperat. És que tu has tingut molts formats, Eva. És que realment era molt probable que jo sortís de la llista. Podem fer un canvi, Podem fer un canvi? O sigui, estic per sota. Canvi, la turra no diuen coses tan intel·ligents. No ho fa tan bé l'Alba Riera. Xafugó! Escolta, et diré una cosa. Mai tantes persones han passat per un programa com Somevers per Xafugó, perquè van venir tots i totes, Jo m'ho vaig passar molt bé i les intros eren divertides, la vida. Realment, i la presentadora guapíssima. O sigui, jo flipava, jo estava a casa i flipava. No, jo faria... Ah! Oh, he trencat la foto del loft, Gerard, això és molt gros, El què? Ui, com ho veig en Kalahari, això que estàs fent. Així. A veure, nen, fica'm del dret, tio. O sigui, que em tens davant. Tio, a lo Mussolini. Ficaries top loft i top d'escrivons. Porten molt temps fent-ho i la Berta, encara que hem tingut el nostre rifirrafes, la trobo bona comunicadora. No. I a tu també et trobo molt bona, però com tu estàs aquí, tu t'hauríem de posar així. Realment, jo he trepitjat tot, o sigui... Així, a Carla. Entenc que l'enveja és molt dolenta i doncs, deixar Xafugó top 1 t'ha costat. Les camputades els ha servit aquest programa per anar-se'n a Tailàndia, No, aquest no, el dels diners. Ah, encara. I tot. La Turra per mi és el programa d'Eva més professional i crec que pot veure més gent que no és perfil Eva. Però recorda, Gerard, que si estiguessis a la Turra has de dir coses intel·ligents. Sí, no, per això jo a la Turra no. M'agradaria que estigués al búnquer per aquí. M'agradaria pisos d'estudiants. O sigui, trobo un format divertit, en el fons. O sigui, que potser en aquests anys ja ha passat una mica el format cremat, no? Però mola anar a visitar pisos d'altres. Estaria molt bé que tu, que no has viscut mai en un pis d'estudiants, comentessis la precarietat de la gent que hi vivim. Jo, que no he viscut mai en un pis, per començar. És que clar. Vale. Molt bé. Molt polèmic que hagis ficat el loft primer, Ei, si t'has vist aquest vídeo de 5 fins al final, moltíssimes gràcies. No t'oblidis de compartir aquest vídeo, que és en català i s'agraeix. Adéu.